Aquests últims anys ens han intentat vèncer i desmobilitzar. Pactar amb qui ens reprimeix i ens espia no pot ser el camí. No oblidem el nostre objectiu, la independència, que ja vam votar el 1 d'octubre. Fem-los saber que aquí no s'ha acabat res i que continuem als carrers, pel nostre futur, pels nostres drets, pels que ja no hi són, pels que han lluitat tota la vida. Aquest 11 de setembre per la independència, via fora, tothom als carrers. Diada.assemblea.cat.